adonar-nos el temps passa volant, la carretera és l'espina dorsal. En aquest moment encarem la recta final cap al canvi polític, front a un moment polític on tindrem molts partits que començaran les seves promeses electorals, que començaran a inaugurar fins i tot les infraestructures més inútils. Nosaltres volem omplir els carrers dels nostres pobles i ciutats de somriures i de compromís, que no és el mateix prometre que comprometre's. I ens volem comprometre amb una política que servisca per a garantir drets, amb una política que faça que l'economia estigui al servei de les persones, amb una política que traga de la desesperació i de l'exclusió social a milers de persones que en aquest moment estan patint la pobresa i l'exclusió social. Una política que faça un canvi de model productiu que canvi l'economia cap a una economia sostenible, de manera que la mobilitat, les energies renovables siguin un dels motors de la nostra economia. Una política que faça que les persones més vulnerables, persones amb discapacitat, tinguin unes polítiques públiques de protecció i tinguin un matalàs on tots ens sentam arropats i protegits per l'Estat i els poders públics. Una política que base la seva economia en este benestar social, que base la seva economia en la cultura, que base la seva economia en l'I+D+I, que ens fa millors com a societat i vinculat al desenvolupament humà, i això és el que anem a treballar i a dir a la gent en este compromís que ara traguem en este camí final cap al canvi als nostres pobles i ciutats, per a que tots puguem tornar a somriure, i espero pronto compartir amb vosaltres també encrevillent tot este camí de tornar a somriure i este camí cap al canvi. Sense adonar-nos el temps passa volant, la carretera és l'espina dorsal.